la huelga, compañeros, no vayáis a trabajar, dejar quieta la herramienta, que es la hora de luchar. A la huelga 10, a la huelga 100, a la huelga madre yo voy también, a la huelga 100, a la huelga 1000, yo por ellos madre y ellos por mí. Contra el gobierno del hambre nos vamos a levantar, todos los trabajadores, codo a codo con el pan. A la huelga 10, a la huelga 100, a la huelga madre yo voy también, a la huelga 100, a la huelga 1000, yo por ellos madre y ellos por mí. El 18 de julio, en el patio de un convento, el Partido Comunista fundó el 5.º regimiento. Venga, jaleo, jaleo, suena la ametralladora y Franco se va a paseo, y Franco se va a paseo. S'han entrat de que venia, clar. Què ens ha dit? Si se'ls ha de dir alguna Bueno, ens ha preguntat com estava el partit i l'estrellita. I l'estrellita, ha preguntat per companyes seves. Sí, sí. Sí, i fora. Sí, anem a veure tots, Elles són de casa, ja. Com si fos de casa. Ja entra aquí, Com si fos l'àvia del cotxe. El mundo va a cambiar de base, no es nada de hoy, todo han de ser del género humano, es la internacional. ¿Qué hace yo aquí? ¿Qué quieres que haga yo aquí? Pues a volver a encontrarme contigo, volver a estar juntas. Sí, sí. Yo la poquita. No soy un cosaca, ¿eh? No soy un cosaca, soy un camarada de los buenos. Pero pareces un cosaco. Ay, que no soy un cosaco, soy tu camarada. Dame un besito, cariño. Te quiero mucho. Somos un movimiento de lucha que vamos a ocupar y a protestar contra los recortes y toda la situación tremenda que tenemos. Y te traemos en honor, te hacemos yaya de honor de Yayos Flautas. ¡Qué grande foto! Te traemos, regalamos el chaleco como yaya de honor. ¡Yayo Flautas! Mira que guapa. Neus, mira, el carnet del partit, te n'hem portat un, el del partit i el d'Esquerra Unida. Aquí tens el carnet, que és el que tenim tots nosaltres. Doncs aquest és el teu amb el teu nom. Neus Català Pallejà. El carnet. Així guardeu PC. Molt bé. Per aquí el tens, mira. Que el meu fill me va dir, mama, arribarà un dia que no es podreu dir PC. Com que no? Doncs aquí el tens. Moltes Te'l pots gràcies. guardar. Moltes gràcies. Ben vermell, ja ho veus? Sí. Sempre a l'esquerra, naturalment. Sempre a esquerra. Sempre he vist la bandera roja davant dels meus ulls. És la bandera que vaig conèixer quan un comença a conèixer les coses. Quan tenia 13 anys, jo ja portava un codó roig al coll. Jo penso que cada vegada que veig persones, sobretot moltes persones juntes, no us podeu imaginar l'alegria que tinc. I penso, no estic sola, hi ha molta gent. Avui per mi és un dia de
diu que hi ha festes majors als pobles, no? I m'agraden. Ara, per a mi avui és la festa més gran de tot l'any. Aquesta és la veritat. L'estava esperant un dia així. No perquè sóc jo, perquè jo parlo i penso sempre en aquelles dones que han donat la vida i moltes centes d'espanyoles van acabar als camps de concentració a Alemanya perquè van haver de deixar aquí. Els que no van poder sortir es van matar aquí. I els que van poder escapar van lluitar al país de cull, que era França, que van continuar lluitant per la mateixa causa i que també van caure allí. Jo també vaig caure. I que s'han quedat, que a Morgones no sabem. Una de les coses que sentim més és que ni tan sols podem donar el nom de les persones, perquè portàvem totes un nom de guerra. I l'única noia que no portava el nom de guerra era jo. Sempre em vaig dir neus català. Vaig estar 2 dies al front, en fi, a la segona línia. I... Tot això ha valgut la pena o tornaries a fer si sapiguessis que... Jo sempre que s'hagi de lluitar, que la gent vulgui lluitar, sempre estaré al costat d'aquests. Tota la vida, encara que sigui vella, alguna cosa faré. I en els moments més... Al meu poble el vaig mobilitzar, que molts eren de dretes, a fer mitges i peucs pel front. I que tenen molt d'interès els companys en saber què penses de la unitat dels comunistes, si la veus molt necessària i de l'esquerra... Avui és més necessària. És més necessària que abans, perquè sembla que hem donat un pas endarrere. I això ho hem d'estopar. Això, aquesta cosa que sembla que la gent... No, això s'ha d'acabar. Nosaltres mateixos hem de tindre la certesa que hem de tindre. La certesa que hem de tindre que som nosaltres que tenim raó i l'obligació de comunicar el que pensem i el que voldríem per la gent. El que hem volgut sempre. I no volem que això se'ns vagi cap a detrás. No hem de permetre que anem a detrás, perquè llavors costarà el doble. Penso que i no sols aquí, sinó a tot arreu. Aquest és el problema, que a tot arreu s'ha de treballar perquè aquest moviment d'esquerra que havia crescut tant, que tenia quasi maduresa, ara es vol estopar d'un cop. Això no pot ser, no ho hem de permetre. Els vells i els joves ens hem de posar tots a fer el que puguem. En la plaza de mi pueblo dijo el jornalero al amo. En la plaza de mi pueblo dijo el jornalero al amo. Nuestros hijos nacerán con el puño levantado. Nuestros hijos nacerán